Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut avui al local d'aquí de la CGT Terrassa. Avui organitzem aquest acte que per nosaltres és molt important amb els companys del Casalet, que per cert fan una crida a la solidaritat perquè seran desnonats, desallotjats el 29 de gener, si no m'equivoco, el 28 de gener de l'any vinent, és a dir, d'aquí 4 dies, i per tant fan una crida a la solidaritat. I també organitzem amb la Confederació Nacional del Treball, amb la CNT, amb el Centre d'Estudis Llibertaris Josep Padilla i la CGT. Aquest acte, com totes sabeu i haureu vingut aquí per això exclusivament, el fem per conèixer la figura d'en Joan Busquets, aquí present. El presentem com a ex-maqui, i havia estat maqui i anarquista, sent encara anarquista, entendrem. Li farem la pregunta, si no. I bueno, jo poc més tinc a afegir que qui presentarà l'acte i qui guiarà l'acte serà en Pep, el company de la CGT Berga, perquè el coneix, perquè l'ha estat acompanyant durant tot aquest temps. I bueno, molt contentes de poder escoltar avui en Joan Busquets. Esperem que us agradi aquest acte. Gràcies a les companyes de la CGT de Terrassa, que són molt companyes, especialment algunes d'elles. Per això estem aquí, perquè estem molt cansats, si no, estem fent una... Aquesta vegada ens han fet cas, perquè ens han ajudat també premsa, un company de premsa CGT Catalunya, i per coses que a vegades no controles i no saps, però aquesta vegada els mitjans ens han fet molt de cas i no parem d'anar amunt i avall, i el Joan d'explicar a diferents entrevistes o programes o el que sigui. I estem bastant cansats, però a Terrassa, i si ens ho demanaven companys, no podíem deixar de venir. I d'altra banda, només dir que, com sabeu, el Joan va fer, o si no ho sabeu ara, podeu comprar el llibre on està tot explicat, però d'altra banda, són les seves memòries, però d'altra banda, ell va fer un any, resumidament, va fer un any de guerrilla, 20 de presó, amb un intent de fuga, i després la lluita, quan es va exiliar al sortir de la presó, i va seguir la lluita en el terreny de la memòria històrica. I ara mateix, la lluita que estem ara, estem reclamant a l'Estat una reclamació en què es demana 1 milió d'euros per tot el que va patir o li va fer patir el franquisme. Ara ja ho explicarem amb més detall. No és que siguem ingenus, però això ens ajuda a tensionar la corda, a sortir als mitjans, a explicar, per si algú no ho tenia clar, que la democràcia en aquest país és una merda, que és hereva del franquisme i que hi estem en contra, i que no s'ha fet en cap cas justícia ni s'ha passat comptes del règim anterior. I és per això, no és que ingenuament esperem que se'ns doni el milió d'euros, que si se'ns dona, doncs fantàstic, però en realitat això és un altre front de lluita i que ens permet tensar aquesta corda. Jo no m'enrotllo més, només dir-vos que, comencem, i per començar jo faré una pregunta, però després la gràcia és que vosaltres feu les preguntes que vulgueu. El Joan, per no haver d'explicar tota la seva vida, que és el que porta fent amb els periodistes durant molts dies, hem pensat que és millor que demaneu quin aspecte, quina cosa us crida l'atenció i ell us l'explica. Per començar, però, jo havia pensat de demanar-te, Joan, que aquí a Terrassa havies estat, o molt a prop de Terrassa hi havies estat abans. Sí, anem fent el sabotatge, com ja tots sabeu, a Terrassa, i els que vivien d'aquella època es van quedar fosques, no sé de quant temps, però sé que es van quedar fosques. Va haver també un quilòmetre de via fèrria que anem tirar, també, i unes 60 pilones d'alta tensió, aproximadament. Ara no recordo exactament les cançons. És un petit detall, no? Jo dic, espero que no em guardaran rancor. Si hi ha algun que tingui que fer alguna pregunta, que coneixereu una mica la meva història, o algú, com em vaig integrar, com vaig sortir de la presó, hi ha moltes coses a explicar. Jo he estat explicant a Madrid, ara que he estat a Madrid,
estat explicant tota la meva història. Això es dura cada vegada 2 o 3 hores, això em cansava. Vaig arribar cansadíssim, perquè la vaig explicar 3 vegades a Madrid. I aquí a Catalunya, també a Barcelona. Ja arriba un moment que dic, és millor que facin preguntes i jo contestaré, el que interessa, el que us interessa. Que et donin el micro, si hi ha anat de micro, jo no sé. Si no, crida. No, ja cridarem. No hi ha, no esteu organitzats. És que no preveiem que hi hagués tanta gent. No, és mentida, però no fa falta. Per començar, jo voldria, per situar-me, saber quin any va néixer, per saber a quina edat li va agafar la guerra. Jo em dic Joan Busquets Verges, vaig néixer a Barcelona en 1928. Avui dia tinc 96 anys. Quan va estallar la guerra civil, jo tenia 8 anys i quan va acabar tenia 11. A partir d'aquest moment em vaig donar compte, jo tenia una influència de la família, del meu pare, que era de la CNT, era delegat del lloc on treballava, que es va fer col·lectiu, inclús el patró que treballava, el patró de l'empresa, que era una benesteria, també es va ficar en la col·lectivitat. I hi havia uns 60 obrers, 50 o 60 obrers, i això es reunien a casa i hi havia un ambient de domingues sobre de la CNT, discutien del problema. Jo era petit, però de tot això es va quedar dins de mi cosetes que després les vaig anar recollint i les vaig anar repassant. Als 13 anys, quan va acabar el conflicte, la guerra civil, vaig ser testig del comportament dels fascistes, els que havien guanyat la guerra a Barcelona. En espectacles, jo me'n recordo, jo nen, anava al cine i es feien cantar el Cara al Sol amb el braç aixecat, i el que no obeïa això, a les dones li tallaven el cabell a rape, als homes oli de resina, a quantitat, i a bufetades, i feien el que els donava la gana. Tot això va repercutir en mi en contra aquella gent, naturalment. Jo era un nen, naturalment, però mica en mica vaig anar acumulant veneno, si t'ho podria dir, contra aquelles injustícies que es feien. Va ser testig una vegada en el tramvia, un home de 50 anys, a mi em semblava un iaio, naturalment, jo era un nen, i vaig veure que perquè pagava el català, a patades el van tirar del tramvia en marxa. Coses d'aquestes bestials. Hi havia les cues de les panaderies que hi havia nens de 14 anys vestits de falange, amb pantaló curt, pagant a les dones per res. Totes aquestes coses vaig tindre després contactes amb companys, amb un intel·lectual del Clot, no sé si coneixeu Barcelona, que em deixava llibres. Em va deixar un llibre que sempre de Flores, que és un dels llibres primers, i després canviava l'impressió. Tot això jo em vaig formar mica en mica en la clandestinitat, naturalment. Aquest company que et dic, que es deia Ferrer, del Clot, va ser detingut perquè feia propaganda il·lícita, segons el règim. Els il·lícits eren ells, però en fi, era el tracte que feien, i el van condenar a 12 anys de presó per això. I tota la biblioteca que tenia mils de llibres, li van requisar. Bueno, això s'explica més o menys la teva pregunta, no? Sí, necessita. Hi ha una altra pregunta? Jo és una curiositat. Família meva, ja l'he dit abans, el meu tiet, avi i cosins germans de la meva mare van tindre que marxar, uns per la misèria que havia aquí i altres per política, perquè eren de la CNT, de l'AI. I hi ha un cosí que va morir no fa tants anys, ara no el podria dir exactament, fa uns quants anys, que encara parlava amb ell, que era molt gran ja, i m'explicava sempre coses per telèfon, vivia aquí al sud de França, per allà al Vi, al Toulouse, per allà. I encara anava, ja tenia 90 i pico d'anys, a prop de 100 ja, i va morir gran.
i anava a reunions encara, em deia Josep, encara feien reunions a la CNT, gent com ell que havien marxat a França, que no sé ara si encara ho fan allà a França. A França diu que s'ajuntaven senyors d'aquella època que eren anarquistes. Bueno, en realitat és una continuació. Suposo. Que s'ha fet un parlat abans. Sí. Jo trobava molt malament a Barcelona, bueno, Barcelona, Espanya, era un país negre. Estava la Falange i la Iglesia, el seu comportament de la Iglesia, que era de la Inquisició, imposaven totes les seves barbaritats, que són un problema ja anat a part. A part d'això, jo vaig decidir marxar a França, vaig passar la frontera, però la primera vegada em van detenir i vaig estar a la presó 2 mesos a Girona, que em van detenir en Espolla. I la segona vegada vaig poder passar clandestinament un any després. Jo tenia llavors 18 anys. I en el País Gal, a França, havia una quantitat de catalans que s'havien refugiat allí, de joves, jo parlo de 17, 18 anys, 20 anys, de la meva edat. S'havien refugiat allí perquè aquí no havia futur, no havia res, estava tot negre, no havia treball, no havia misèria, era tot misèria. Bueno, i se van tindre que anar obligats allí a buscar nous horitzons. I hi havia bascos, jo vaig arribar a Toulouse, bueno, hi havia una quantitat de gent, home, en principi a Toulouse eren llibertaris, era gent de la CNT i de les joventuts llibertaris n'hi havia molt, perquè llavors les joventuts llibertaris tenien un pes. Avui dia no veig gaire joves, i la joventut és un que li dona força. Li dona força a les coses. I és per això que moltes vegades quan he arribat a la local de Barcelona la vaig trobar una mica amorfa. Molt d'això és molt... com se diu... Faltava vida. Falta vida. Sí, una falta de vida, sí. Em va semblar... Eren massa vells els que havien. I no havia joventut. No havia joventut. I és això el que vaig notar, que en aquella època havia molta joventut. Per això li preguntava, que ara no sé, si els grans han anat marxant, si encara segueixen reunint-se allà o no. Bueno, allò, home, ara ja... O s'ha anat perdent, no sé. Jo vaig deixar el Brasil gràcies també a com estava això, una misèria. Quan jo vaig sortir en llibertat, després de 20 anys i 6 dies, jo vaig trobar treball en seguida, amb una editorial, etc. Em guanyava bé la vida, però la brigada político-social em feia la vida impossible. Jo havia sortit en la total, 20 anys de presó, que era la condemna perpètua en l'època. I jo vaig sol·licitar la meva llibertat, me la van concedir perquè estaven obligats de donar-me, però quan vaig sortir de la presó encara em feien la vida impossible. M'embargava la meva germana gran, que tenia 10 anys més que jo, em va dir, el comissari del Clot vol veure't. Vaig a veure'l, d'això si em rep, eres tu, l'assassino, el criminal, el bandido, una quantitat de paraules davant de tota la gent. I jo dic, bueno, ¿tiene algo más que añadir? Vete a la mierda, asqueroso, em vaig anar, naturalment. Bueno, tot això va rebassar el got, i vaig decidir, tan aviat que va morir la meva mare, vaig decidir marxar-me. I me'n vaig anar a França, clandestinament, després de complir la condemna i tot això, i me'n vaig anar a França i vaig demanar asili polític. I allí, per mediació de Marcelí Massana Rancell, que era el meu antic company del grup, delegat del grup, es va ficar en contacte amb Esther, que estava de secretari a l'OFRA. I em van aconseguir immediatament
De França. De refugiat polític. I des de llavors vaig quedar i quan va entrar la democràcia, entre comilles, em van dir, bueno, ja no ets refugiat polític. I així he quedat en Espanya, en França. Ara no soc refugiat polític, però, en fi, quan va arribar, va morir Franco, de visita va vindre don Juan Carlos I a París, em van detindre amb uns altres refugiats, ex-refugiats ja, i em van detindre perquè la brigada político-social, que encara estava en el poder, va dir que eren perillosos. I ens van portar a Belle-Île, a Bretanya, uns quants, 10 o 12, no recordo, i ens van portar el temps que va estar el rei a París. En aquella època estava de president francès Giscard d'Estaing, que era un royalista, i em van detindre a França, naturalment, i en França no anem tindre el tractament que ens deixin fet aquí, si ens deixin detingut. Aquí ens deixin anar a la presó. Allí anem a anar amb un hotel de 4 estrelles. I ens van pagar el salari que havia perdut els 7 dies que anem a estar. Però, en fi, va ser un seqüestro. Va ser un seqüestro que nosaltres anem a protestar a la premsa. Bueno, està contestat això. Sí, senyor. Bueno, tu m'has dit que et digui de tu. I això segueix ara, avui en dia. Ahir em van dir que aquests que van anar a València, els Reis, que anaven 4 o 5 autobusos a aplaudir-los, que eren els que anaven. No sé si ho heu sentit. La tele no ho diu, això. Bueno, ahir vam anar a Madrid i sempre fa gràcia, no?, anar a Madrid. I vam anar, la idea era treure una pancarta allà davant del Congreso. I si vols, nosaltres, clar, respectem la territorialitat dintre del sindicat, que si no se'ns critica. I per tant vam dir que a Madrid fes com volgués, la CGT de Madrid fes com volgués, perquè nosaltres a Berga no comuniquem les coses que fem, però hi ha locals que ho comuniquen, i ho van comunicar. Però tant és, en realitat, perquè... És una gran tonteria que vam fer d'això, és millor fer-ho clandestinament. Sí, nosaltres era la nostra idea, però bueno, ja que t'ajuden d'allà on vas, doncs que ho fan com volen. Però de tota manera és igual, Joan, perquè hi havia una quantitat de policia i sense menystenir els Mossos d'Esquadra... Estaven preparats, ens esperaven, nosaltres anem a anar 12, eren 4 gats, i un vell allí em ficava una banderola que ficaven, no me'n recordo ja. La portem per aquí. La posava, no sé, és igual, 20 anys de presó i restauració integral, no sé. I hi havia almenys 25 o 30 policies amb unes cares de bèsties que tenien. I bueno, aquí ens pillaran una pallissa i cinema a la força. No ens van deixar passar. I vam tindre que anar-nos a fer fotos i de lluny es veu el Congrés de Diputats, però de lluny. O sigui, va vindre la premsa a fer-nos fotos, però de lluny, perquè no vam deixar. En fet, això jo li vaig contestar a un policia, això és la democràcia? Sí, no vam poder ni treure la pancarta. Complim el seu marcatge. I tot i que hi havia una fotògrafa del País, vull dir que Déu-n'hi-do. Sí. Bueno, de totes maneres, nosaltres anem a anar a fer-se conèixer, que és el que hem aconseguit. Hem passat allí la televisió per internet, no?, també. I després n'hem passat per diversos llocs, ara no en recordo. Aquí la roda de premsa va ser bastant important a Barcelona. Hi havia 30 periodistes i, en fi, ha corregut a tota la premsa nacional. Ha fet famós. No, ens hem donat a conèixer, no em fiquis a mi. Sí, la causa. Preguntes, dubtes?
Joan, ja que estem a Terrassa i has començat dient que igual algú recordava que els veus deixar les fosques, perquè no ens expliques una mica quin any ho veu fer, com és que veu escollir Terrassa, l'acció... Home, això ens va costar molt treball, va ser el sabotatge més important que es va fer en l'època. I naturalment nosaltres baixàvem de França, érem grupos volants. Jo anava amb el grup de Marcelí Massana Vancells, estava Ramon Vila, Capdevila, no sé si haureu sentit parlar d'ells, i en fi, hi havia altres companys que baixàvem com jo la primera vegada i passàvem per la base de Tartàs, que estava en França, que precisament en el documental sortirà, surt la base de Tartàs, un documental que han fet d'això, que ho veureu un dia perquè es retrassa cada vegada més. En fi, s'ha fet ja, s'ha projectat, però ara han agregat algunes coses a aquest documental. Bueno, contestant a la teva pregunta, això va ser l'any 49 que es va fer, a l'estiu. Calcula, no puc dir-te un mes d'això, aproximadament. Però va costar molts viatges, almenys 14 o 15 viatges n'hem fet, de la base de Tartàs fins a Manresa, que eren 7 dies caminant per la nit, amb macutos que pesaven 40 quilos, que està aviat dit, I naturalment, en tants viatges, jo coneixia la frontera correctament, 14 o 15 viatges, anar i vindre, eren 30. No, t'explico això perquè portàvem el menjar, una manta, la metralleta, la pistola, munició, i després el material de sabotatge, que eren plàstics, llapis retardataris i tot el necessari. I això pesava 40 quilos. Quan quedava el menjar pesaria 5 quilos de menys, si tu vols, però el pes era fort. I 7 dies de marxa de nit era dur. Era dur, però en fi, estava la joventut. I anem a fer diversos viatges i després es va decidir de fer el sabotatge, de fer tot el material. Que ho guardàvem a Can Flac i a Manresa, el material. I anem sortint, anem dividir en 3 grups. I el de Ramon Vila, Capdevila, que anava el grup més important, és el que va tirar més pirones, el que va tirar el quilòmetre de via fèrria, i després el que anava jo havíem 3, i que anem tirar 10 o 12 pirones, no me'n recordo exactament, i després a l'altre grup. Està contestant la teva... Va ser en el 49. I on ho vau decidir? Com es va decidir a fer aquesta acció? Aquesta acció es va decidir per Manresa, que va pujar un delegat del comitè de defensa de Manresa, que estava a Manresa, el comitè de defensa, i va vindre un delegat a buscar a Massana. Massana no volia baixar perquè no volia... Ell estava a gust a la muntanya, però quan era a la ciutat no li agradava. Però, en fi, el van convèncer i va baixar a Manresa, i és el lloc on es va decidir on es faria el sabotatge, on podria fer més mal al règim. Que en realitat és així, per almenys va ser bastant nombrat. Jo sempre he empleat una paraula, és en francès, perquè jo, quan parlo català, fico una paraula en francès sense donar-me compte. I dic moltes vegades, va ser un sabotatge bastant sonat, i això és francès. Es diu aquí? I m'ho critiquen. I em diuen, no, això és francès. I ara, d'això... Per fer-te cada mà. Sou uns ballacos. Escolta, i per què vas anar descalç el primer viatge? Ara vols que digui la paraula en francès, Doncs ara no te la diré. Bueno, no, això és una anècdota. El primer viatge
vaig comprar unes botes a Toulouse i van resultar que em van donar el mateix peu, les botes. I clar, al arribar a la muntanya, doncs no les vaig poder ficar i les vaig tenir que tornar, però jo vaig tenir que baixar amb el calçat de la ciutat, que va durar res, 2 o 3 hores, en seguida es va trencar per tots els costats. Entre el pes i l'esforç va durar. I vaig tenir que anar descalç de la frontera fins a Can Moreno, a Berga, que eren 3 nits de marxa, 3 nits, o pujar 2 nits i mitja, perquè després em vaig quedar descalç i vaig arribar als peus, jo dic en francès, que crec, en compota. En compota és que vaig arribar desfets als peus, vaja. I vaig estar 7 dies, i volia que jo digués en compota. Preguntes, coses que vulgueu. No, però n'he acabat amb això encara. Com jo ja he arribat a la compota, ja... No, ja és el que volies. No, anem a estar a la base de Can Moreno 7 dies a causa dels meus que se'm van curar els peus. I vam anar a la farmàcia de Cops, que era un company que ens cuidava, quan estaves ferit, que després ho vaig veure a la Model de Barcelona quan estava condemnat a mort. Bueno, hi ha algú que volia... No, ja. Abans, sí, penso. Hola, una curiositat. Soc professora d'història i moltes vegades quan explico la Guerra Civil, més endavant, el tema de la dictadura i la resistència amb els maquis, clar, ho explico des de... Bueno, intento ser neutral, però crec que se'n nota que és millaurat, no? Però bueno. Però clar, m'agradaria fer-li diverses preguntes, no? Primer de tot, que seria què és viure una guerra, no? I normalitzar, diguéssim, la quotidianitat i veure com, per exemple, els teus veïns i veïnes es decanten per l'altra ideologia, el tema, per exemple, del chivatazo. I, per altra banda, aquesta seria una pregunta, ¿vale? Com es viu, es neutralitza una guerra? De forma, diguéssim, naturalitzant el procés, com si la vida quotidiana continués. No sé si vostè ha estat a algun búnquer i com seria aquestes hores que es viuen o es poden viure en un búnquer. I després, com és la vida d'un maqui? Com sobreviu un maqui? Quin recolzament té un maqui? Jo estic una mica sordet. Vale, jo li he fet moltes preguntes. Ara ell Quan hi havia bombardejos durant la guerra, anava al puesto. Jo, quan la guerra, nosaltres vivíem a la Rabassada, a la muntanya, i hi havia bombardejos, sentíem, el Carmelo tenia els canyons antiaeros que ressonaven, teníem esparadraps pagats als vidres perquè se'ls trencaven, d'això del Carmelo. D'això sí que me'n recordo, però jo era un nen molt petit d'aquella època. De Barcelona, els bombardejos de Barcelona, jo sé que van fer molts morts, eren els avions nazis alemans que venien a bombardejar. A Barcelona, jo he tingut un company que li van matar la seva mare, diversa gent he conegut que els bombardejos havien matat a persones, entre ells la mare d'Àngel Fernández, un company que ha estat també 14 anys de presó. En fi, he conegut bastanta gent que va morir a causa dels bombardejos dels nazis que feien a Barcelona. Això se'l contesta una part. I què més? Si havia estat en un búnquer i com es viu la vida del búnquer, no sé si ho recorda o ha estat. Sí, quan hi havia bombardejos anàveu... No, al refugi. A Barcelona sí hi havia refugis a Barcelona, però jo no vivia a Barcelona, vivia a la muntanya. Estava la meva família per mediació, un home que era paleta i tenia la casa a Barcelona i una altra allí. Eren 2 cases i això s'estava prohibit
en aquella època venien molts refugiats d'altres sectors del país i havia que cobijar-los, havia que donar-los un domicili. I naturalment ell volia donar la casa amb una família que tingués confiança. I eren amics del meu pare, i el meu pare, com estava a Barcelona, diu, bueno, doncs anirem nosaltres. I és per això que vam anar a aquesta casa a la Ravsal, que estaven bé allí, bueno, en fi, faltos de menjar, com tots passàvem gana. Jo, menys mal que nosaltres, els nanos, anàvem a l'escola i allí ens donaven de menjar al migdia i berenar. Portàvem el braçalet de la Generalitat, no pagàvem el tramvia, que era els moments d'entrada i sortida de l'escola. Havia moltes avantatges pels nanos, que passaven menys gana. Bueno, més o menys contesto, no? Bueno, i l'última seria, doncs, com es viu una vida d'un maqui? Com és la vida d'un maqui? Quin recolzament té? Com ha de sobreviure? És una vida de sacrifici. Nosaltres no era sacrifici perquè ho fèiem voluntàriament i estava l'entusiasme. A més, érem idealistes i estava la joventut, per sobre de tot. Encara que entre nosaltres havia algun ja major, per exemple, el que deien el Tallavent, com es diu el Tallavent? El Jaume Puig. El Jaume Puig, que tindria ja en l'època 45 anys, no sé, per mi em semblava un gai. És que tenia 45 anys. Per mi em semblava un gai. Molt gran, de 45 anys. Jo tenia 20 anys. Bueno, ja vaig ser detingut als 21, però en fi, era un criu al costat d'ara. En fi, la vida del maqui era una vida de sacrifici. Per algun que ens mira a través d'un vidre, d'un mirall, però per nosaltres no. Jo vaig estar un any a les guerrilles. Després tenia una mica de nostàlgia per anar a Barcelona, cosa de joventut, i li vaig demanar al Pep Sabater, Llopart, que era el germà més gran dels Sabaters, de baixar a Barcelona, i em va dir, bueno, com vulguis, i vaig baixar a Barcelona, però em va ficar en un altre grup, perquè el seu grup era bastant nombrós, i allí no podia ficar el nostre grup, i ja a Barcelona ja farem les coses com es deuen de fer. Jo li vaig donar la direcció del meu pare, la direcció de Montornès del meu pare, per entrar en contacte a Barcelona amb ell. I així ho vam fer. Quan vas anar a presó, el suport de l'organització, de la família, què recordes d'aquests primers moments? La detenció per la Guàrdia Civil, anar a presó, la família... No va ser la Guàrdia Civil. Qui va ser? No sé. La ciutat era la Brigada Política Social. Em sembla que havia estat amb allà. És la Brigada Política Social. A mi em van vindre a Barcelona en l'octubre del 49, el 18 d'octubre. Em van detindre al carrer Ribes de Barcelona, on vivia, amb la meva mare. La meva mare va entrar a l'habitació i diu, jo estava fent la siesta, i diu, aquí hi ha dos amics teus que venen a visitar-te. Els amics eren la Brigada Política Social, tan aviat com em van encanyar amb les pistoles, i si no te mueves, cabrón, les paraules que empleava aquella gent. I em van portar a la jefatura. El meu pare ho havien detingut unes hores abans. I em van portar a la Brigada i vaig saber el que havia passat. El dia anterior havien matat el Pep Sabater, Llopart, el Sabat Major, al carrer Trafalgar. Un policia ho va matar, el va disparar per darrere, i ell va tindre encara galles de pegar un tiro en el cap. Ell va matar el policia instantàniament. El Pep encara li van quedar galles per córrer uns metres
i es va desplomar davant d'una farmàcia a Barcelona, a uns metres d'on van rebre el tir. I van trobar en les butxaques la direcció del meu pare que jo havia donat a Toulouse a Pep Sabater per tindre el contacte, que es va oblidar de trencar la butxaca. Però, naturalment, jo no hi guardo rancor, això m'ha costat molt car, però són coses que passen en la lluita. No va trencar, no es creia ell, on anaven a matar, naturalment. Bueno, i van detenir... Es porta detingut I, bueno, és la Brigada Política Social, caic en mans de Borreguero, que és el comissari que va replantar, que va substituir a Quintela, que és Borreguero en aquells moments, i el comissari aquest del Creix, sí, quan Creix, que és el substitut, el segon, podríem dir, que és el que va rompir els expedients d'acusacions, és el que varia després les acusacions del Tribunal Militar. I vaig estar a la Via Laietana 3 setmanes, em van torturar, com tot el meu grup, a nosaltres, a no dormir, perquè no deixés traces, perquè pensaven aviat, el més ràpid, i no volien deixar traces de parisses ni això, i la tortura del son, a mi em van tindre 3 setmanes sense dormir, i que em donaven bufetades i no em despertava, seguia dormint. O sigui que la tortura del son és terrible. I, bueno, 3 setmanes després som traslladats a la Model de Barcelona, a la 4ª Cavalleria, on estàvem els més perillosos, això és el que deien, i abans que acabés el període sanitari, que eren 3 setmanes, anem passar pel judici sumaríssim, un tribunal de guerra sumaríssim d'urgència. És per això que es va aplicar la tortura del son, perquè no deixés traces. Això és el que jo conclueixo. Encara un pretensió que vull. El suport de la família, els amics... El suport... Com el vas viure? Va arribar bé? El suport, no havia cap de suport als amics, no havia res en aquest sentit. Estàvem completament aislats i marginats. Estàvem aislats, no havia... No tenia visita a la presó? La presó sí, però la vaig tindre després del període sanitari, que ja estava jutjat i tot. Sí, sí, sí. Vale. Yo quería una pregunta sobre este tema del sacrificio, que es de dónde sacabais la motivación, como que se había perdido la guerra, se había perdido la revolución, no había habido la intervención, ¿no?, de los aliados después de la guerra mundial, y aún así, ¿no?, como tomasteis una decisión de mucho sacrificio, de mucho riesgo. Y no sé, a nosotros aquí a veces nos cuesta tener la motivación para ir a encartelar o para hacer una reunión o algo, y entonces me pregunto un poco de cómo construíais y... Bueno, vosotros vivís en otra época, no está Franco ya en el poder, estáis en una media democrática que vivís económicamente un poco mejor que en la época franquista, esta es la verdad, es la realidad. Pero nosotros, además, luchábamos porque teníamos una idea de luchar contra un sistema nefasto, fascista, ilegal, que cogió poder ilegal, y esto pues nos daba fuerzas y motivación para continuar la lucha, a sabiendas por muchos que el resultado no sería que íbamos a ganar, ni mucho menos. Pero esto no quitaba
que como era algo que justo lo que hacíamos, pues luchamos por ello. Y para esto hay que tener un ideal, si no lo tienes, no. Es un problema que hay que comprenderlo. Muchos no lo comprenden ni lo comprenderán. Vale. Esto contesta, y a mí me satisface esta pregunta, naturalmente, a mí me llenó. Yo hice, estuve en las guerrillas, estoy luchando y no me arrepiento de nada. Vale. Estoy hasta orgulloso de mi pasado. Estoy orgulloso de haber participado con compañeros y amigos que eran los amigos de Muscala. ¿Cómo se llaman? Ramón Vila Capdevila, Marcelino Massana y otros compañeros. ¿Contesto a tu pregunta? Bueno, vale. Jo voldria saber, quan estàveu a guerrilla, com era el dia a dia, quan estàveu a la muntanya, amb la gent que us ajudava a la muntanya, qui us recolzava quan estàveu per allà dalt, on trobàveu el menjar. Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta és com era la vostra organització, com corrien les notícies, com arribaven les ordres? Bueno, nosaltres teníem una ajuda, tenim unes bases segures. Les bases segures ens subministraven menjar i tot. Una de les bases principals que teníem era la de Berga, que era com es diuen? Vilella, que després li van aplicar les dictadures. Bueno, doncs aquesta base era segura i quan arribava algun ferit, que havia sigut ferit per la Guàrdia Civil, doncs Vilella anava a avisar el farmacèutic de Berga que venia i el curava. L'ha curat diverses vegades a companys que havien sigut ferits en combats, vaja. I rebien, a part d'aquesta ajuda, podríem dir, sanitària, també ens subministraven menjar, tot el que feia falta. Naturalment, nosaltres els hi pagàvem, i ben pagat, perquè eren cases de pagès molt pobres, i era l'única... I això els ajudava per viure. Bueno, aquesta és la Can Flaguer. Després tenia la de Manresa, que era una altra casa de segura, que també ens ajudava el mateix. Naturalment, aquesta família de Manresa els vam portar a França, perquè es va cremar a la casa. I naturalment, per evitar que els matessin, els vam portar a França. I en aquest viatge, jo i un altre que deien company Pons, els vam portar a Berga. I allí un company, un guia, els va portar a França. Naturalment, ajudes teníem aquestes i després l'organització també ens ajudava en armes. Al principi teníem ajudes en armes gratuïtament, que era de la resistència francesa, però després es va anar enfredant aquesta cosa i les armes després les vam tindre que pagar. Però en fi, mai n'hem faltat d'armes i el necessari per enfrontar-se amb la Guàrdia Civil, sobretot no el sometent, que eren els més perillosos, que coneixien els controls i tot això. No sometents vam tindre bastants tiros. El sometent. Home, jo parlo per el que jo he passat en el grup, ja havíem un altre grup. Eren grups volants que veníem de França. I ens quedàvem a la base de Tartàs, d'això sabia allí el Mussoguer, a Tartàs, que era un company que li deien Domingo. Després se'n va anar perquè era ja massa vell i se'n va anar, però l'ajudàvem nosaltres a plantar patates, a cultivar i tot això. Fent menjàvem el que havia allí, gallines i coses d'aquestes. En fi, era un jovent que ens conformàvem amb això, no ens conformàvem a anar ballant, això no pensava en les nostres ments. Era un altre tipus de jovent idealista, naturalment. Joan, una pregunta. El 63, quan maten el Vila Capdevila, tu estaves a la presó?
No. Estaves en llibertat. Estava a la presó. Sí, estava. Pregunto. No, està... És el 63. És que ara m'has agafat de sorpresa. El 63. Sí, home, espera't. Estava a Sant Miguel d'Orelles, a l'Open perquè jo a Burgos el 64, jo el 64 vaig anar a Burgos. Sí, el 63 estava a Sant Miguel d'Orelles, quan el van matar. Sí, ho vaig llegir a la premsa, o ens ho van dir els companys de l'exterior. Vaig ser informat. Jo va ser la primera tomba d'un maqui que vaig veure, amb 12 anys o així, allà a Castellnou, que en aquella època ens explicaven altres coses. Deien que era un bandoler. Sí, tots eren bandolers. I encara han sigut, fins ara, a la memòria democràtica, que ens ha reconegut per la primera vegada, que va sortir, era el 2022, la memòria democràtica, els guerrilleros, que tenim els mateixos drets que els altres. Per primera vegada som reconeguts. No som considerats bandidos. Ja és un pas endavant, no? Però, en fi, però de totes maneres, diuen, bueno, tendrán una ayuda, todos los que sufrieron por el franquismo, una ayuda total. Total, és el que diu, i a cargo del gobierno. Això són les primeres lletres que diu el boletí oficial. Jo dic, home, ja era hora, i vaig precisar. Però després em van dir, aquí, d'això, llegeix, i 30 pàgines després de passar i passar, en lletra petita, dice, como dice, esta reparación, el gobierno no pagarà nada, és simbòlica, una reparació simbòlica. O sigui, que es contradeix perquè vegis la classe de govern que tenim, uns verdes. Sí, si no entenc malament, ha dit que als 20 anys es va incorporar al maquis. Es va incorporar al maquis. En quina edat tenia quan el van ficar a la presó? I dic, i què es té que menjar perquè després de 20 anys de presó continuï amb els valors i els principis que diu que manté ara, que continuen la lluita? Què es té que menjar? Què ha fet vostè per mantenir aquests principis d'aquesta forma? Perquè costa creure. Bueno, és el que he dit abans. Quina edat tenia primer? Què? Quina edat tenia quan va entrar a la presó? Jo tenia 21 anys. 21, o sigui, va sortir amb 41. Vaig sortir amb 41, 20 anys. I què es té que fer? Què es fa per mantenir aquests principis i aquests valors després de 20 anys de presó? Com les circumstàncies que són les meves idees, jo les mantenc, no faig cap esforç de tindre-les. Al contrari, les supero moltes vegades amb ell mateix, en parlant amb un altre, les supero. Jo no faig cap esforç. No és culpa meva de tindre aquestes idees. I va sortir amb els valors reforçats. Naturalment, perquè quan més lluites, més reforçats surts i les idees cada vegada més fortes. No pot ser d'una altra manera. Si no, si a mitjà camí t'apagues, que ja no tens cap foc i s'apaga, doncs ja t'enfredes, i no fas res. Jo crec que anava a dir vostè, dic de tu, que m'ha dit. Això que acaba de dir mereix un aplaudiment. Jo que voldria que tornés aquesta joventut que falta, aquesta joventut. En l'època meva publicàvem Ruta en la joventut i teníem unes activitats, ens deien fins els nostres companys los pieles rojas. És això el que li falta aquí, el vostre sindicat i tot això, la joventut, que ve poca joventut, de gent de 18 anys, de 19, de 20 anys, de 17 anys, fa falta això, i sense això és amor.
És això, és una pena. Hi ha que despertar la joventut, que són els que porten la iniciativa, podríem dir, revolucionària. Perquè la CGT és un sindicat anarcosindicalista, que ve i la CNT és igual. Aquí fa... Ai, sí, perdó, és que estic una mica malalt i em fa cosa encomanar-vos, Aquí farà un mes o així amb els companys de la CNT de Terrassa i de la CGT vam fer una sèrie d'actes d'homenatge a l'Elio Ziglioli. Ah, sí. Amb motiu del 75 aniversari de la seva mort. Li van aplicar la llei de fuga. Exacte, la seva mort, el seu assassinat per part de la Guàrdia Civil i el sometent de Castellà. Vam veure que tu participaves en el documental d'un got d'aigua per l'Elio i que tu vas ser també, tu anaves amb aquesta partida que va venir. I en relació amb això, també per contextualitzar-ho una mica amb el tema d'aquí, que ens expliquessis una mica com va ser aquest viatge i aquesta ruta que teníeu els maquis per venir cap aquí. En algun moment donat del documental dèieu que quan arribàveu cap a Manresa miràveu com l'horitzó i teníeu de referència el Montcau i llavors que sabíeu que havíeu de tirar cap al Montcau per anar a buscar Sabadell, Terrassa i el tren per tirar cap a Barcelona. I era una mica perquè ens expliquessis també, ja que vam fer aquest homenatge, com va anar, si vas conèixer l'Elio i una mica amb això que... Ella també. Era ell, si anaven junts? Ella també. Bueno, Helios, abans he explicat però m'he quedat detallat una pregunta que m'han fet i m'he quedat detallat i no l'he explicat tot, perquè si explico tot tinc que explicar tota la història, llavors es faria quilomètrica. Quan jo vaig anar a Toulouse a Pep Sabater per baixar amb ell, em va ficar en el grup perquè baixés, no el grup de Sabater, sinó un altre per baixar i després entrar en contacte amb ell a Barcelona. I em va ficar per baixar amb el grup de los hermanos Culebres. De los hermanos Culebres, que era un grup de 4 i un que estava a Barcelona 5. I Saturnino, que era el delegat del grup, i després em va agregar en aquest grup i el guia era Ramon Vila Capdevila. I baixaven en aquest grup acompanyant a Ramon Vila Capdevila, a Manolo Sabater Llopart i Helios Ziglioli, l'italià. Però ells baixaven acompanyats només a Ramon, que va ser un viatge d'experiència, perquè el Pep Sabater no volia ficar el seu germà en careus i tot això, i diu, bueno, a la muntanya no corres cap perill, que no és veritat, hi ha perill a la muntanya, la prova, que van caure, i Helios, perquè tenia bastanta veritat, era un xicot que tenia, per la seva edat, una cultura bastant forta, era un italià, i parlava el castellà correctament. I estant allà a la muntanya, quan es van quedar sols, que vam baixar nosaltres i el grup de Saturnino de Barcelona, es van quedar sols Ramon Vila, Manolo Sabater i Helios. I com estaven faltos de menjar, es van quedar allí per guardar les armes perquè les anéssim a buscar. I van fer un error d'enviar Helios a comprar, perquè Helios no parlava català. I en aquella zona que parlis en castellà, en aquella època tan tancada, va crear sospitxes. En seguida, el tender li va faltar el temps per anar a avisar a la Guàrdia Civil que hi havia un element allí que parlava el castellà, però que sospitxós. I el van detindre, portant el menjar, i el van detindre i en fi, i van saber que Ramon i que estaven esperant, com veien que tardava bastant, se'n van anar perquè van sospechar que passava alguna cosa. I Helios, lligat així amb les mans a darrere, gràcies, lligat a darrere, diu que va intentar agafar un arma que estava a terra, lligats com un ala fet. Li van aplicar la llei de fulls i s'ha acabat.
Això l'explica bastant bé perquè va tindre contactes Guillemó. Jo he tingut bastant contacte amb ella respecte a això i vaig donar la meva versió de les coses i ella ara sobre el terreny ha agafat tot el resto i ha fet un bon treball. I en relació amb aquestes incursions que fèieu, com funcionava això? Heu dit que baixàveu des de França, passàveu per Berga, arribàveu a Manresa, i llavors per venir aquí cap al Vallès, com us movíeu? Aquí teníeu bases també, aquí al Vallès, aquí a la ciutat de Terrassa? No hi havia bases. Una altra vegada anàvem a l'Aventura, no? L'Aventura, una casa que no coneixíem, i demanaven menjar i respondien, pagàvem, i respondien. Però una vegada anem a anar a una casa, no t'explico, sempre hi havia perill, que és el que t'he dit abans. Però també, t'explicaré això perquè no m'has deixat acabar l'altre. Que vas molt ràpid, tu. Perquè on estava? Anaves a explicar el sometent que us va rebre. Ah, sí, el sometent. Anem a una casa i diu, què voleu? Diu, des d'una finestra. I Massana diu, volem comprar menjar, us pagarem bé. I la contestació tira una bomba, però no li va treure l'anella. No va treure l'anella, però Massana va... I enseguida van començar a disparar. Massana ha tirat la bomba, menys mal que no ha tirat l'anella. Si no hagués explotat, hagués matat alguns. I nosaltres vam començar a contestar els disparos d'això i va resultar mort el sometent. Menys mal. Jo estic ben content. Queda contestat? Contestat. I hi ha una altra cosa. Abans no sé què volia dir. No et preocupis, és igual. És igual. És que m'has tallat abans i... És que va molt ràpid. Què és el que et fa decidir posar aquesta reclamació ara, actualment, contra l'estat espanyol i reclamar-li que siguis declarat víctima del franquisme? És quan surt aquest butlletí precisament i veus quina és la recompensa que us donaran o és fer-vos conèixer davant de la gent jove perquè reaccioni? Bueno, l'hem fet per diverses coses, ja l'ha dit el Pepe, fer soroll, ja és algo, ja és un èxit, que arribem a fer soroll, que parli la premsa nacional, perquè ha parlat tot, més de 30 diaris que han parlat, hi ha unes ressenyes, ja és un èxit. Després, l'altre és molt relatiu, ja veurem com vindrà. En realitat, tot això va sortir en el boletí, com he explicat abans, que hi ha per primera vegada el reconeixement dels guerrillers, dels maquis. I llavors, naturalment, ve que l'Estat pagarà, molta generalitat, tot és recompensat, i després diu el contrari, que ja l'he explicat abans tot això. Ara, això és el resultat. Jo no ho puc saber, l'advocat tampoc no ho pot saber, ja ho veurem. Naturalment, jo puc dir-te que aquesta vegada sortirem a la TV3 també, a la televisió ara, a continuació, i després a un diari bastant important, anglès. I és el meu últim i jo me'n vaig cap a casa, perquè estic cansat. I una vegada després, per l'any que ve, ja tinc perspectives. Jo sempre hi ha perspectives. I diu, aquest diu, no ens deixes tranquils. I jo sempre tinc perspectives. I les meves perspectives és anar al mes de maig o juny a Brussel·les i a Estrasburg, al Congrés dels Diputats allí, per manifestar-nos. Allí sí que no tenim cap problema de voler perquè allí hi ha democràcia. I anirem allí sense demanar autorització. I allí han criticat a Espanya perquè no respecten els drets humans, perquè no han compensat a les víctimes aquí. Jo soc una víctima. Passant 20 anys i 6 dies de presó, vaig ser torturat, vaig estar obligat a ensinar-me, vaig ser explotat a la presó,
treballava per menjar uns monyatos que moríem de gana i que les presons estaven plens des dels anys 50, era un lloc d'extermini, de presó. No era un puesto de recreo. Està contestada? Perdó, una pregunta, puc fer-te-la? Aviam quina opinió tens. Jo vaig arribar del Brasil amb 14 anys i als 18 vaig entrar a l'AEG de Terrassa, l'època del dictador, i de jove ens havien fet farts, dia sí, dia també, contínuament fent manifestacions, sortint al carrer, paralitzant Terrassa. Bueno, els grisos empaitants agafaven companys, el que li tocava l'enganxaven, el fotien a comissaria. Això era als anys 70, en plena dictadura. I ara que diuen que estem en democràcia, que sempre hi ha gent que se m'emprenya, però democràcia no hi ha res aquí. Ara, si vas a fer una manifestació, tallar el carrer, paralitzar Terrassa com fèiem en aquell temps, amb la dictadura, ara tens que demanar permisos, segons tinc entès, segons em diuen els que saben més. Què creus d'això? Això, qualsevol persona mínimament normal, això és una democràcia? Tens que demanar permís per fer una protesta? Dic jo, és que jo no ho puc entendre, si en la dictadura... Només per puntualitzar, que no cal demanar permís. Jo tinc entès que sí, segons diuen els... Nosaltres, del Berguedà, i suposo que la CGT de Terrassa i moltes CGTs i CNTs no demanen permís. Però en general sí. El problema és que no superem les 20 persones que són una concentració. Per tant, el problema és que heu d'anar... Als anys 70 ho vas fer, però ara has de seguir anant a totes les concentracions. És que t'identifiquen ara, vull dir que els multinacionals que han fet Palestina s'han identificat. Qui mana aquí? Vull dir, que ho fan. Perdona, Manolo. És legal, no, però és veritat, és legal però t'identifiquen. És legal però t'identifiquen. Però, escolta, mira, un moment, esteu parlant i jo crec que esteu perdent el temps. Sí. Però és normal, això. Aquesta democràcia va entrar per un mal peu, des del principi, des d'un principi. I naturalment van haver uns polítics com els socialistes, com li deien aquell el primer ministre que va haver... González, aquest es va vendre als americans des del principi. Jo vaig fer un article sobre això i al meu llibre explico tot això també. Atado i bien atado. I Joan, puc fer una pregunta? Què faràs amb el milió d'euros? És la cosa que menys em preocupa. No, ho dic de veritat, en el cas de que el No, sistema... és que voldria contestar això. Després em preguntes tu, una cosa o una altra, hi ha que respectar. No, ara m'has callat, ja no... No m'agrada cantar. De la transició, Felipe González. Sí, no me'n recordo ja... Es va vendre als americans. Sí, es va vendre als americans. Sí, vull continuar. Resulta que la democràcia, el Franco, és ell que la va preparar, la seva manera. Va ficar el rei, Juan Carlos I va ficar el rei, i tot el món, i aquest, el socialista aquest, socialista, com li deien aquest, que havia estat franquista, Suárez, aquest va acceptar d'això, va tapar moltes coses, perquè era un xapusser, i va tapar moltes coses, i va entrar el rei. El rei, si hagués sigut una miqueta democràtic, hagués dit, bueno, un referèndum, república o monarquia, cosa que no va fer. I el poble tampoc no va exigir res. O sigui que teniu ara un jefe d'estat franquista, rei, i on està la democràcia? Cap. Va tenir un mal principi, i quan les coses tenen un mal principi no hi ha res que fer. Llavors, ara que tenim tota aquesta colla d'ultradretans, feixistes contra els que hem lluitat des dels anys 71, altres dels anys 50 i altres que ja són molt abans,
com ho veus? Alegre i combatiu o...? No, hi ha el PP, que és una continuació, i ara està Vox i... que són els mateixos, perquè molts que estan a Vox estaven al PP, després se'n passen a l'altre costat quan els hi convé, i van d'un costat a un altre, i aquests defenen els interessos que definien els franquistes de l'època. I jove, a més. Hi ha de tot, naturalment. Ells fan una llavor que els interessa econòmicament, resol els seus problemes i ja està. I el resto pues a dormir. Bueno, tu volies fer-me això d'1 milió d'euros. Sí. Això és una cosa que no crec que ho donguin. Això és d'allò. Ell, ja, pel sistema que hi ha en Espanya i tot això, ho veig molt malament, que ho donin això. Però, en fi, l'abogat ahir em va dir, no hay que perder la esperanza. Vamos a luchar, em va dir ahir, un abogat de Madrid, que és el meu, i hi ha que lluitar, i d'això, jo dic, home, naturalment, nosaltres, jo lluitaré sempre, perquè considero que és una cosa justa, perquè demanar una compensació a les víctimes l'han fet en França, l'han sigut reconegut les víctimes, menys en Espanya no s'ha reconegut. Ara no queden víctimes ja quasi en Espanya. De 20 anys de presó, en tota Espanya només quedo jo. Els altres han mort ja. Han vingut molts que han sofert la condemna perpètua de 20 anys, però han mort ja, només quedo jo. O sigui que si volguessin resoldre aquest problema seria fàcil, per 4 cartes el resolvien. Però ells la seva mentalitat és una altra. Si reconeixen això, tindrien que obrir altres horitzons. Hi ha gent darrere, de gent que els seus pares els van matar, que sí, havia de compensar-los. El meu cas és una obertura del resto. És per això que ho veig difícil. Ara, si arriba el cas, el milió d'euros, doncs a mi no em preocupa per l'edat que tinc, perquè ho disfrutaré. A més, tinc els meus problemes també, com tot el món. Jo tinc la dona amb la malaltia de Alzheimer, a un lloc d'estar, que surt molt car. Jo fins ara tenia 4 quartos, jo he pagat durant 2 anys i mig, ara és el meu fill que ha agafat el relevo per pagar. Tot això, doncs mira, jo resoldria aquest problema, que és un gros problema personal. I després jo tinc l'ambició de fer un museu sobre la gent que ha lluitat. I aquest museu ho faríem a Berga, que és on ha sortit una militància de companys, i jo vaig passar una part de la meva joventut. Fer un museu a la memòria de totes les persones que han lluitat i tot això, etc. En fi, tot això és car, naturalment, però falten molts diners per fer-ho. Si aconsegueixen, si l'Estat són generosos, que no ho crec, però ja ho veurem. Aquí està bé. O sigui que no és que jo tingui un interès personal dels diners, això em foto, perquè que vaig a disfrutar jo dels diners. Puc viure 1 any o 2 anys més, que se'm vagi anar a la merda. Mi pregunta sería, entiendo que els maquis son en realidad de la resistencia en Cataluña, pero ¿había algún contacto con los vascos o con los primeros de ETA de aquellos años? Si hacían... Bueno, no, això me l'han preguntat diversos. Contactes no n'hi havia. Home, jo no puc saber què, perquè la columna de ferro és el que es va crear en el 1937, en plena guerra civil, els maquis, les guerrilles. I nombraré a Ramon Vila, que va anar voluntari. Aquests es filtraven a l'enemic per fer sabotatges i coses d'aquestes.
vull dir que va ser en plena guerra civil que es van formar els maquis. Després, al acabar la guerra, van haver molts d'aquests maquis que van continuar lluitant. Hi havia de totes les tendències polítiques en la muntanya. Hi havia comunistes, anarquistes, socialistes, republicans i republicans que no tenien cap tendència política, però únicament que eren d'esquerres. I va haver d'això, com estaven organitzats i tot això, difícil de respondre perquè jo no ho coneixo. Eren altres clubs d'Espanya i tot això. Jo només coneixo el punt on estava jo, d'això. Això sí, puc donar-te contestació. Nosaltres érem grups volants que veníem de França i fèiem els fets que teníem que fer i després tornàvem, naturalment teníem contacte amb l'interior. I a Barcelona hi havia també companys que estaven permanents a Barcelona i a Manresa, com he dit abans, estaven els grups de defensa i a Barcelona també existien aquests grups de defensa que estaven permanents a Barcelona i a Manresa per la muntanya. I aquests contactes amb altres puestos no, però jo en el grup de Massana una vegada, dues o tres vegades van vindre persones que jo no sabia la tendència política que van tindre, que estaven perseguits i eren guerrillers d'un altres puestos, d'un altres partides, d'un altres puestos. No sé la tendència política que tenien, ni li vaig preguntar tampoc, ni li estem preguntant, no parlàvem res de tot això. Van estar en període amb nosaltres i quan arribàvem a França se n'anaven. Dos o tres casos d'aquests, d'això, a puc dir-te, és l'únic contacte que anem tindre amb gent que era d'un altre, un andalús, crec que va vendre una vegada, d'un altre puesto, etc. Ara, això que dius, els contactes amb els bascos i tot això. Mira, jo... sí? Sí, després. Jo volia comentar que sí que sabem de moltes dones, que durant la guerra civil, moltes dones milicianes i tal, però en el maquis no s'ha sabut de quin paper tenien les dones en el maquis, si n'hi havia casos que hi havia dones maquis o si sabien un altre tipus de paper, les revolucionàries d'aquell moment. Sí. Jo que parlo del nostre d'això, perquè en altres qüestions les dones van tindre, no sé quina posició, han hagut fets concrets que coneixo, però no els vaig a comentar perquè no els he viscut. Però en Catalunya les dones van fer un bon paper en el sentit, en les bases. La prova que com van caure les bases després van anar a la presó. I hi ha moltes dones que han sofert les conseqüències. Sobretot les dones dels maquis d'aquella època que estaven en cinta i a la presó tenien que entregar, després de parir, els nens que feien i la Iglesia, que era molt activa en això, els donava adictos al règim, adoptats per adictos. I li deien a les mares, el nostre fill ha mort, i vés a saber si era veritat o no era veritat. Això era la tàctica que feia la Iglesia, guiat per un coronel Najera, que era un racista completament, i aquest tipus deia que los rojos no podían tener hijos, porque manchaban a sus hijos del marxismo. Y si los tenían, había que quitarlos de la mano inmediatamente. Eso era la filosofía que había. Y los maquis els van arrencar a tots, menys famílies que els van agafar, famílies que estaven del carrer, i els van agafar en seguida d'això. I alguns es van salvar d'això, però la majoria d'ells, de dones que parien dels maquis, eren requisats i després les mares ja no els veien més.
Això s'ha passat a l'Argentina, però a l'Argentina han sigut 100 casos, molt poc, però en Espanya són milers de casos. Contesto... Bueno, hi ha una altra cosa. Respecte a les dones han tingut un petit, però de sofrància, de sofrir, això te contesten, prendre tot el propi fill i dir que després estava que no era veritat, això ja és dolorós. I després estava també que les dones van ser actives, portar documentacions clandestines d'un costat on se la jugaven. Mira la prova, està el cas de la dona aquesta de... No, jo parlo de la companya de Sabater. No, de la companya que va deixar la casa No, el Pep... Sí, la Joaquina Dorado. Aquesta tenia una casa a Barcelona i rebia el Quico Sabater. I ja només rebre el Quico Sabater, se la jugava aquesta dona. I al final el Quico Sabater se la va tindre que emportar a França perquè estava cremada. Ja havia estat a la presó ella també. O sigui que havia una activitat. I després estava el cas de la Petita, que jo són casos que coneixo completament, que al carrer de la Cera, en el restaurant, estava reunit el grup, el seu company, que es diuen al carrer de la Cera, un restaurant que ja no existeix, fa molt poc que l'han tret aquest restaurant. I la policia, la brigada social, van detindre tot el grup que estava reunit allí, i la Petita diu, què feu aquí, desgraciats, covards, i va tirar una bomba, va matar un policia, i va ferir el seu propi company de la cama, d'un tiro. I des de fora un policia la va matar a ella. Aquí ja tens un fet d'armes que va tindre la Petita, que jo coneixo. Després el seu marit, un tal Marín, que es deia Marín, i amb el seu grup, que com ell era delegat de grup, el van condenar a mort, això era infal·lible i fusellat. Però ell no es va confirmar i el va enviar al Suprem, un error de la seva part, perquè els altres els havien condenat a 10 i 20 anys i ell el va deixar. Per què? Perquè ell no es podia salvar, però va fer la tonteria d'enviar-lo al Suprem i llavors van vindre tots condenats a mort, no Suprem. Aquest fet va acabar molt malament, es van salvar, el van tornar i el van fusellar a 5. I dos van ser commutats, una a Barcelona i una altra a València, que està en València, el grup. Que he contestat aproximadament. Una pregunta. Són casos que jo coneixo, i n'hi ha més. Jo n'he conegut d'oïdes d'Espanya, d'un altre lloc. Que n'he conegut els personatges. Aquí parlo perquè he conegut el Marín, he conegut el Gafes, que dèiem el Gafes, que estan tots allí en el camp de la Bota, en les lletres allí, en el mural. En el mural que anem a anar allí pel meu documental, d'això, que jo trobo allò bastant emotiu. Jo quan veieu el documental, jo crec que us serà... En fi, a mi em va motivar. Bueno, què deia? Sí, una pregunta. Els maquis, comentaves abans que éreu gent molt jove, teniu una instrucció militar a l'hora de lluitar amb armes i tot això, o una mica a lo boig allà amb una pistola de prendre tipus? Home, no tenim cap d'això, no érem militars, nosaltres professionals, ens vam ficar de maquis i després sobre el terreny anem practicant, naturalment. Perquè, per exemple, en el grup que jo estava, Marcelí Massana, quan es va ficar voluntari, tenia una certa cultura i va estudiar una mica i ho van fer tinent. Durant la guerra, això va prendre algunes estratègies militars que li van servir després a les guerrilles. Ramon Vila, cap de vila, se'n va anar
voluntari a la columna de ferro, que eren guerrillers, i va aprendre moltes tàctiques militars també. Això també li van servir durant la guerra. Després li van servir en França. Tenien una experiència bastant d'això. Nosaltres, com tots, n'hem tingut una experiència sobre el terreny també. Saber desmuntar la metalleta en 2 segons, muntar-la, coses d'aquestes, i després tirar el tiro, tindre una mica de punteria, o intentar-lo tindre-la. Està contestada la teva pregunta. Jo en relació amb la seva pregunta volia preguntar-li si teniu algun codi de guerra i així per poder comunicar-vos perquè les altres persones no s'adonessin del que volíeu fer o com ho volíeu portar a terme. No, nosaltres érem militars i actuàvem clandestinament. I clandestinament no hi havia codis, no hi havia res de tot això. Tot això és cosa militar, de les guerres i tot això. Nosaltres no érem militars, érem clandestins i lluitàvem clandestinament. Nosaltres fèiem els fets i ningú sabia que no els anàvem a fer ni res. Inclús la comissió de defensa no ho sabia tampoc, perquè nosaltres actuàvem, sabíem el que teníem que fer, però ho podíem fer 3 mesos després o 3 mesos abans. I si queia algú de defensa no podia delatar-nos. He vist per internet que li deien el senzill. D'on surt això i com és? No hi ha gaire cosa a dir-te això, perquè jo no sé si sóc senzill o què. Jo no ho sé, però, en fi, tots tenim un àlies i estant a la base de Tartàs de França, va vindre una vegada un del comitè que havia estat també a les guerrilles, que tenia experiència, i naturalment havia que ficar noms, àlies, a tots, perquè per saber cada menys si queies de delatar a cap company el nom que tenia i tot això. I a un li deien el tallaventres, que d'això, per què? Doncs no ho sé per què li deien tallaventres. A un altre li deien tragapanes, Pedro Pedrero, que tampoc no sé per què li deien això. A mi em van dir senzill, a un altre li deien el Pernales, i a un altre, no me'n recordo, de noms així hi havia a quantitat. En el llibre explico els poso. Quan vaig escriure el llibre tenia més memòria que tinc ara. És per això que val escriure, perquè moltes vegades no recordo i miro el meu llibre, que és el que vaig dir. No apuntes. Home, serveix per a alguna cosa. Els moments que tens memòria i de cessar, Perdona que cambie, pero entonces, ¿usted estuvo en combates de fuego abierto? Hombre, en esta ocasión del tío este que nos tiró la bomba, pues ya lo ves, hubo un tiroteo. Una vez, bajando a Barcelona con Saturnino Culebras, pues íbamos a bajar yo para tener contacto con Pepe Sebate y todo esto, pues en el camino no sé en qué pueblo, pues fuimos a un lugar y yo pregunté a dónde estaba la estación y la mujer dice, ¿estación? Y el hombre dice, no, y hizo así con la mano y nos dijo, bajen por esta carretera abajo y verán la estación a tantos metros. Era un cuento. Y mi compañero de Saturnino me dijo, este tío nos está vendiendo. ¿No has visto el gestor? Pues yo dije, no lo he visto, estaba pendiente de la mujer, todo lo que me decía. Y dice, no existe. Pero de todas maneras bajamos, no había estación, no había nada, naturalmente. Pero al mismo tiempo vimos un camión lleno de gente, con fusiles. Había Somatén y Guardia Civil. Y nos dieron el auto. Y yo saqué la pistola, pero a esta distancia con la pistola, aunque una buena pistola, pero una Panaverion, pero no disparé. Pero este gesto frenó
a la Guardia Civil y a los otros. Ellos llevaban armas largas, naturalmente, nos podían alcanzar. Nosotros nos tiramos por una cañada que había en la carretera y nos escondemos allí y de allí nos pasamos, subimos al monte. Pero la Guardia Civil decía, salgan con las manos levantadas y no les pasará nada. Pero nosotros, yo tenía una bomba, pero esta vez, si se hubieran atrevido, lo hubiera tirado, pero sin anillo, Imagino que muchas veces, pues que muchos de los combates serían que pues los maquis disparasen un rato y en cuanto pudiesen huyesen eso a la montaña, o porque claro, los franquistas pues llamarían a refuerzos y no, si os quedabais ahí, los combates, si hubo combates, no eran combates, eran pequeños encuentros, como este desde la bomba, después pequeños encuentros de unos segundos y nada más. O sea, no era combate. A mí no me interesaba tener un combate con la Guardia Civil, porque tenía las de perder. Entonces, evitarlos y escapar de caer en manos de ellos. Tanmateix, a la frontera, quan passava a prop dels militars, ells tampoc els interessava posar l'ocupació massa. Bueno, los militares de Quinta no eran militares profesionales, eran de Quinta, que estaban en la frontera, guardando la frontera. Porque la frontera estaba, en aquella época, porque la guerra, Franco no la había, estaba uno en estado de guerra España. La prueba que las fronteras había militares y todo esto. Cuando fue exterminada la guerrilla, en el 50, que fue exterminada, entonces abrieron las fronteras. Ya sacaron los soldados y fue la Guardia Civil que tomó el relevo. Esto te demuestra que el estado de guerra en aquel momento, y esto demuestra que las guerrillas tuvieron una importancia muy importante, más de lo que pensamos, y porque se hablaba mucho en el extranjero de ello, de nuestra presencia. Después, cuando nos liquidaron, entonces se abrieron las fronteras, el turismo, etc., que es lo que le interesaba al régimen, que hasta entonces lo tenía todo cerrado, a partir del 50. Esto fue muy importante para el régimen franquista, que de los guerrilleros que caímos la mayoría, unos en cárcel, otros muertos, etcétera, etcétera, pues quedaron unos cuantos, como Ramón Capdevila, dice, vale más que te retires, y él dijo que no, que moriría, y sabía que su fin sería la muerte y que moriría como un perro. Y así ha sido. Él se mantuvo en sus 13 y tenía un sueldo de capitán, Ramón, de la guerrilla francesa, que era un buen sueldo. Pues de este sueldo él compraba dinamita para tirar pilones de alta extensión, que demuestra en qué grado estaba la cosa. Hasta el caso de Ramón es un caso excepcional, ¿no? Es un caso excepcional, y por esto Ramón Vila Capdevila está puesto en todas partes en primera fila. Massana, que es el único de los delegados del grupo famosos de la época que murió de muerte natural, pues en Francia estuvo también desociado, estuvo lo pasó bastante mal, no reconocido en ninguna parte, su presencia, incluso hasta la organización, lo tenían alejado porque era un peligro para los demás desde el contacto con él. En fin, lo pasó muy mal. Esto lo supe por él después cuando lo vi clamar la vez que yo salí en libertad. ¿Por qué era un peligro? Pues peligro, el contacto con un guerrillero y además la posición de la CNT en el exilio,
pues cogió una posición contraria a los maquis y expulsaron la mitad de la organización de Toulouse, que había 800 afiliados, la de París, etc. Y quedaron pues el comité intercontinental solos, 4 gatos, una dictadura, o casi. En fin, yo no estaba de acuerdo, ¿verdad? Yo siempre he estado con los guerrilleros, naturalmente, es mi posición. Una mica de pregunta i reflexió també. Primer de tot agrair-te una mica el teu testimoni perquè realment ens segueix donant ganes per poder seguir lluitant, tant tu com el Ramon Vila, com el Quico Sabater, com el Massana, com el Facerías, per tota la gent que hem militat amb el moviment Ocupa, amb el moviment antifeixista. Heu estat sempre uns referents per nosaltres en els quals sempre ens hem intentat emmirallar per poder seguir la nostra lluita, la nostra pràctica, perquè sempre hem adoptat també postures més d'acció directa, més de sabotatge, i nosaltres, jo segueixo creient que continuen havent-hi tots els mateixos motius per seguir lluitant. Aquí no estem en una democràcia, seguim tenint el sistema capitalista que ens escanya cada dia, i llavors crec que és més necessari que mai testimonis com el teu perquè ens segueixin recordant aquesta necessitat de lluitar. Llavors, jo crec que encara hi ha molts espais de lluita. Jo abans preguntava a un company que, ostres, què passava, com era que encara tenies ganes de seguir lluitant i què ens podies dir a nosaltres per poder continuar la lluita endavant. Jo el que vull dir és que encara hi ha molts motius per lluitar. Aquí a Terrassa mateix, que és des d'on tenim la nostra realitat, ara mateix aquest dissabte hi ha la mani de lloguers, tot el tema de l'habitatge està fatal, o sigui, tota aquesta gent que diem què podem fer, doncs podem fer moltes coses. Els companys de CNT i de CGT necessiten de l'ajuda de tots i totes vosaltres. Tenim companys que estan pendents de judici per la mani del Pablo Hasél, que va haver-hi aquí a Terrassa i que els demanen anys de presó. Hi ha tota una sèrie, nosaltres mateixos, la gent del Casalet i del Calitxet, ara al mes de gener, per comentar la companya, jutges i policia ens volen fer fora de casa nostra i no pensem marxar, i us animem a totes a venir al nostre costat a que ens ajudeu a plantar cara. I llavors, una mica per trencar una mica la visió romàntica que s'ha tingut a vegades dels guerrillers, i que aquesta visió romàntica molts cops l'ha buidat de contingut. De romàntica no tenia res. No, la visió des de fora, la visió des de fora que gent ha pogut tenir vers vosaltres, que és una visió romàntica, una gent que agafava les armes, una gent que lluitava contra el franquisme, però contra un franquisme buit de contingut. En realitat la lluita d'un home que té ganes de fer alguna cosa sempre, la té per tot arreu, dins de la presó mateix. Jo no he parat mai. A la presó nosaltres anem formant a Sant Miguel de Reyes, amb la gana que es passava i les misèries que es passaven, anem formant els joventuts joventaris, eren pocs, hi havia uns 50 només de les joventuts joventaris. Ara aquí sembla molt dir 50, però a l'època i de la CNT n'hi havia 6 o 60 o 800, hi havia molts de la CNT. I nosaltres, la joventut, tenim una activitat, publicàvem un diari, no és un diari, aguilucho que hi dèiem, però artístic, per un noi, un company a la pluma, que feia uns dibuixos i una lletra que la impremta és lletja al costat de la lletra que tenia, maca, artística. Aquest aguilucho hem anat a darrere molta gent, a veure si podíem tindre un, però no, els cremàvem. Una vegada que havia sigut llegit i tot això, segurament el destruïem. I és una llàstima, una gran llàstima. Només un que tinguéssim guardat, això seria un bon referent de lluita que fèiem a l'interior de la presó, els joves llibertaris aquí. I aquest diari corríem riscos. En cas de penes en mans
d'això ens hauria costat anys de presó, més, però per escriure coses il·lícites, que contra el règim, etc. Això era una llavor que feien activa dins de la presó, denunciant els funcionaris, l'administrador que era un lladre, el director que havia robat un avió, que és veritat, i que ho van fotre fora de la presó per robar l'avió, estallat durant la guerra. En fi, golfades d'aquestes, una vegada jo vaig denunciar amb un article que vaig escriure a l'estranger, que està a la presó, de l'administrador que robava electricitat i tenia uns enxufs clandestins, i això ho vaig saber per un electricista que havia estat de la divisió Massol i estava a la presó. I ell em va informar d'això i jo ho vaig escriure d'això. En fi, les qüestions tècniques me les va donar i jo li vaig enviar. Bueno, doncs, aquell director va durar 24 hores. En si va ser cobert i van veure la trampa que tenia la companyia i el van expulsar del cos de presons. Per mi va ser una gran satisfacció, un èxit, un company, guanyat. Jo t'he explicat això, és una anècdota, però així companys que lluitaven per millorar, en fi, per denunciar. Jo sempre he estat escrivint, i ara segueixo, als meus 95 anys, segueixo escrivint. Ara no puc fer una altra cosa, naturalment, però segueixo, ell em publica tots els que viu, perquè formem un equip ell i jo. I això és formar un equip entre un jove, al costat meu és un nen, jo tinc un nen, jo tinc un fill de 49 anys, té un any més que ell. O sigui que vull dir que fem un bon equip i això és perquè hi ha una afinitat. Si no hi hagués aquesta afinitat, i no és l'edat que fa una afinitat, no hi ha edat aquí. La pots tindre amb un que té 20 anys que amb un altre que té 80. No hi ha edat per això. La dada és que som joves. Endavant. Jo, buenas tardes, que m'he quedat tard i tal, però sí que és el típic que comentaves que allà a la muntanya viviu amb molts tipus d'ideals. Hi havia diferents persones, no sé si ho entens bé o no, però de diferents ideals. Hi havia anarquistes, més republicans, hi havia comunistes, sí, d'això. Això és durant la guerra, Sí. Això és durant la guerra. Sí, però... Jo parlo dels grupos, no, Els grupos que nosaltres passàvem volant eren llibertaris. La majoria del grup, a part de 3 o 4 veterans que havia, com Ramon, Massana i el Tallaventes, que he dit abans, aquests tenien ja una edat més avançada. Els altres eren tots joves. Home, jo el més jove era jo, però n'hi havia altres que tenien 2 o 3 anys més que jo, eren joves. Tenien 23, 24 anys i tot això. I tots eren de tendència llibertària. A part d'uns casos que hi havia abans, que van vindre d'un altres grups, que eren perseguits i van vindre a refugiar-se a nosaltres. I després, una vegada que anem a estar a França, se'n van anar. Jo no sé de quina tendència política era, podia ser comunista, socialista, o republicà, o d'esquerres, o res, se'n van perseguir per unes idees, per un fet contra el règim. Vostè, a dia d'avui, quina ideologia diria que té? La meva ideologia és el mateix, no he canviat. I li agradaria veure una Catalunya independent? Si li agradaria veure una Catalunya independent? Jo no soc independent. Jo dic al contrari, jo soc unificar. No Catalunya, sinó una Espanya més unificada que és, no una Espanya, sinó una Europa, i si pot ser el món, doncs el món. O sigui que per aquest costat no soc jo separatista. Li vaig dir a una noia del CUP, no? És del CUP, són separatistes. No, estic en bona harmonia amb ella. Va ser
Què va ser aquesta? Diputat i tot. Anem fent una mica d'amistat, es fem bromes. Bueno, doncs jo li vaig dir, jo d'això no soc el contrari. Jo dic així que entre tu i jo no ens entenem, ja del principi. Però en fi, ens entenem perquè seguíem en broma i té un sentit de l'humor i per això s'hem entès. Sense entrar a fons de res. En aquesta línia, com veu avui dia el moviment anarquista a la societat, en general? Com veus el moviment anarquista ara? Home... Jo ja t'he dit abans, la veig una mica amorfa perquè li falta una mica de... I això és el jovent, ens falta el jovent. La responsabilitat no té que caure tot en els vells. No a mi, fins a tu, estic ben lluny de ser jovent. Però, en fi, jo m'aproxo al jovent. Veus? Aquests encara ja comença a ser vell, però en fi. A veure, el Joan viu a Normandia. Ara és el sentit de l'humor. Jo entenc que tots volem sentir que el Joan digui el que volem sentir, però el Joan viu a Normandia i no està en molta relació, tot i que està en relació amb grups, però no amb molts, perquè en un poblet molt petit de Normandia. Llavors té més relació amb Berga, amb el local de Berga, per dir-ho així, i amb alguns grups de Perpinyà, de Toulouse, però no molts. Vull dir que aquestes preguntes... Bueno, en realitat estic en un puesto a Normandia, un poblet de 2.000 habitants, i quan van publicar un llibre en francès, Foucault-Ricot, en Toulouse, un company, un Juanito, que el coneixo fa molts anys, va publicar un llibre en francès, les memòries de Samuel Lorenzo, que va el meu primer llibre, ha sigut publicat en tot. I el traductor va ser un company que els seus pares, els refugiats polítics, que havia conegut el seu pare, que era el grup de Perpinyà, que jo parlo del meu llibre, i el fill és el que ha traduït el meu llibre en francès. I això m'ha obert a Bonvic, m'he fet conèixer a Bonvic, i quan va haver aquest article d'ara, no? Ara, sí, va haver un article i va caure en mans de l'alcaldia de Normandia. I es va interessar per mi i jo vaig donar el meu llibre, fins l'alcaldessa d'allí, que té altres idees, i em va dir que si li podia dedicar el llibre que m'havia comprat, jo li vaig dedicar. No l'he dedicat perquè vol ter que donar encara. En fi, estic en bons tèrmins allí, estic ben considerat, perquè resulta que la meva dona, com he dit abans d'això, va caure i es va tancar el peu, doncs vaig tenir que portar-la a l'hospital, a operar-la, i ja a casa no es va poder quedar, perquè tenim escales i no podia pujar. I jo tenia moltes dificultats per muntar les escales, i vaig demanar a l'alcaldia si em podien canviar de casa, i com estic bastant ben vist, en seguida em van aprovar una casa de plen peu i que no tinc que muntar escales, una caseta petita, que ell la coneix, que no està mal, No, s'està bé que aneu a la manifestació aquesta, perquè allò és protecció oficial, tot i que França sigui el que vulgueu, però encara hi ha vivendes per la gent gran que estan molt bé. No, hi ha la qüestió, encara que ha perdut bastant amb Macron i amb tota aquesta gent, però hi ha més avantatges que aquí. La vivienda, allí, els retirats i tot això, no hi ha cap problema. Almenys no té poble com no estic.
Quan heu fet la presentació heu dit que hi va haver un intent de fuga de la presó i volia preguntar... L'intent de fuga, Ah, l'intent de fuga. Això és... Home, jo sempre he buscat la llibertat. La llibertat, inclús fins ara la busco, la llibertat. Tots la busquem. La llibertat és una lluita permanent. No acaba mai. Perquè no pot acabar mai. Doncs la presó encara és més lluny de la llibertat. I jo sempre he sigut un d'això. Jo no podia conformar-me, quedar-me inerte. Tenia que buscar la llibertat. L'he buscat per diverses coses, però és molt difícil organitzar a la presó una llibertat. Però, en fi, la vaig fer perquè jo tocava la música a Sant Miguel, el trombó, i serrava els barrots i feia soroll amb les notes, amb un altre que serrava els barrots, i anem de serrar els barrots per saltar després el mur que estava a pla terra. Però va haver un xivatasso i van anar a fer la requisa a tots els ferros i van veure que estaven tallats i diuen, bueno, això ja fa temps que estan tallats, van dir els funcionaris que van fer la requisa. Però de totes maneres ens van canviar de puesto i em van enviar al quart pis, al sexto pis, ens van enviar els músics a Monates, a fer convivència a Monates, amb un gran dormitori que hi havia 100 persones. Hi havia unes escaletes que pujaven a la desinfecció, hi havia les serrures i panys i tot això. I allí se'm va vindre la idea de fer una fuga. Jo sol no podia fer-la, necessitava algú que podia desplaçar-se d'un costat a l'altre. I aquest era un xicot de delicte comú, encara que eren delictes comuns, però eren delictes socials de postguerra, que no és la mateixa mentalitat dels delictes comuns d'avui, que són uns drogadets i coses d'aquestes. Aquests, per robar una gallina, 30 anys, per robar una gallina i un sac de patates, 60 anys. Hi havia alguns que acumulaven 300 anys. I aquest era un d'ells. Que després va haver una llei que van aplicar clandestinament al règim i van sortir tots en llibertat. Bé, doncs aquest xicot tenia el destino que es podia desplaçar-se d'un lloc a un altre i jo tenia bastanta relació amb ell i diu, doncs sí, m'interessa la teva proposta. I bueno, i anem començar a treballar, després va fer les claus, perquè tenia d'això per entrar a Llontia, va fer les claus i després les va fabricar ell. O sigui, tenia entrada per tots els puestos. Per això ho vaig escollir amb ell. Però hi havia un candau que no va aconseguir la clau i va trencar, i això va prematurar, va fer la fuga una fiava d'hora, perquè jo volia fer la fuga com plogués, la pluja s'anava tota la llum i quedava el penal amb fosques, no sé per què era així. I clar, hi havia més possibilitats de la fuga, però com va trencar el candau, doncs vam viure obligats de fer la fuga, amb més perill. I jo li vaig plantejar a Juanito Casas, que va ser secretari de la CNT 2 o 3 vegades, que també volia entrar en l'assumpte, i aquest català i jo. I anem muntar una corda d'esmeril, anem bullir d'això per tot l'esmeril, i va quedar la tela, que era molt forta, i anem fer una corda, i anem baixar per l'església. L'església de Sant Miguel de Reyes, hi ha Sant Miguel amb l'espasa, hi ha el Diable, hi ha diverses estàtues, i ens anàvem baixant i ens paràvem cada tramo a uns, o que baixessin els 3, el nombre de tramo. Després baixava un, després l'altre i l'altre un altre tramo. I així
corant fins que arribava a baix. En el tram de baix, el català va perdre els estribos i va córrer i va alertar el guàrdia civil, que estava a la garita, i feia 1-1, i després jo me la vaig jugar, naturalment, i vaig saltar també, i dic, otro. Bueno, i l'altre es va quedar penjat, el Juanito Casas no es va atrevir a baixar. Jo perquè em vaig jugar la vida, perquè ja estava alertat el guàrdia civil. I vaig saltar el muro, un muro que era bastant alt, jo no sé com vaig poder arribar-hi, perquè ni les Olimpiades, tu, i vaig poder arribar, eren els nervis, naturalment. I vaig, era la casa del cura, on vaig passar jo, i vaig saltar al carrer, però no vaig veure que passava una sequia d'aigua, i em vaig trencar la cama, el fèmur i el fèmur inferior, per dos costats. I vaig quedar a terra, va venir un guàrdia civil, dos guàrdies civils, i dice, este está muerto. I un va propinar un cop, on anar a cercar la senyal, me la va obrir dos, i em van entrar després d'arrestes a l'interior del penal, allí en un pati d'entrada del penal, i 4 hores després van vindre com se diu, els presos, i amb una manta em van ficar i em van portar a correcció a una celda de castig, i vaig estar castigat allí durant 7 dies, però abans va passar el metge i va demanar que em fiquessin un llit, però el funcionari diu que tant que no recebia les ordres del director, no volia llit per mi. I vaig estar en ple hivern 7 dies per terra amb unes ferides graves. I naturalment el personal pres de la presó va denunciar, va haver una petita queixes, van començar a protestar que no recebia els cuidados necessaris. I els companys de València també van protestar, i la Direcció General de Presons va considerar que abans que es fes un escàndol internacional d'enviar-me a l'Hospital Provincial de València, on el doctor Trigo, que era el cirurgià que tenia que operar, que era el director de l'hospital i republicà. Em va operar, l'operació va sortir bé, però hi havia traces de totes les ferides que havia, de tot el temps que havia estat sense cuidados, això va repercutir i la ferida em va superar durant 50 anys, fins a l'any 2000. I ja estava a França, naturalment, i la seguretat francesa, com faltava molt el treball i tot això, va dir que no era apte per al treball. I em va donar de baixa, agafar el retiro obligatori. I això em va repartir, econòmicament em va repartir compte. Això s'està contestant, no? Quin ha parlat de la fuga? T'han demanat aquella... És això. Està contestat? Sí. Si no hi ha res més, perquè ja ens anem cansant, doncs hi ha llibres, perquè si hi ha interès, vull dir, ell amb tot lujo de detalls, és que a més és veritat, i directament per ell, sense que ningú interfereixi, té les seves memòries, que són les del senzill, en català, i estan aquí, vull dir que si teniu interès, Mira, a Madrid els tenen en castellà, que són els primers que van publicar el llibre. I dice, tinc aquest paquet, fa temps que no els venem. I els van vendre, la meva presència els van vendre. Jo dic, bueno, serveix d'algú, com no passa. Jo crec que serveixes d'exemple a tu i les persones que van lluitar en aquell temps. I penso que encara ens els mirem, no? I ens donen aquest punt d'energia, no? De saber que hi va haver persones que van lluitar contra tot pronòstic, que van lluitar amb rebel·lia, trencant amb les normes que hi havia, i penso que encara ara sou exemple. I és una llàstima que només que quedi jo sola. Si volguéssim nosaltres, donaríem encara més ambient.
Doncs moltes gràcies, Joan. I, bueno, el que ha dit en Pep, aquí hi ha llibres. Moltes gràcies a totes per haver vingut. Fa molta calor i gràcies per la paciència a contestar totes les preguntes.